Bueno, què? Quants en tens d'emparolats ja? Bueno, jo crec que la meitat de l'equip es quedarà, segurament, i si fos per mi, més de la meitat, però evidentment el cos tècnic ha de decidir. I de fitxatges què? Quan n'has fitxat ja? N'han d'arribar 2 o 3 segur. Fitxarem... fet el llit, aquest tio. Que te l'està fent, eh? M'està fent el llit. Te l'està fent. Va. Bueno, fem-ho de veritat, això. Fem-ho de veritat. Va. Vinga, va, ara sí. Va, ara sí, amb l'entrenador de veritat del Club Esportiu Berga comença la tertúlia entre rivals. Hola, què tal? Benvinguts a una nova tertúlia d'Entre Rivals, com sempre aquí al Bar Tucci, i ara que s'acosta finals de temporada ho acostumem a fer de parlar de resultats finals, de balanços de temporada, i avui és el torn del principal equip de futbol de la comarca, que és el primer equip del Club Esportiu Berga, i per fer balanç d'aquesta temporada tenim aquí el seu entrenador, que és el Joan Prat, aquí saludem ara mateix. Joan, què tal? Hola, bona tarda. Bueno, d'entrada comenta'ns una mica això, no? Com es valora en línia general la temporada des de principi fins a final? Bueno, en general tot l'equip la valorem molt positivament, tot i que el que volíem, ja que ens ho vam plantejar i ens ho vam posar al capdavant, era com a mínim intentar jugar a la promoció, perquè crec que ens la mereixíem, mínim això, però bueno, és totalment positiva. Jo penso que l'equip, els jugadors s'han millorat en molts aspectes, han fet una passa endavant, hem passat de ser un equip inexpert amb només 3 anys a poder arribar a aquesta categoria, poder arribar a fer un tercer lloc empatat amb el segon i liderar la classificació del grup més difícil, crec, de segona catalana. Pues no voldria fallar, però amb 26 jornades o 27 a ser el millor equip a casa. El Berga ha sigut l'equip d'aquesta categoria, aquest grup, que ha fet més punts a casa, que són 38. Trobaria moltes coses positives, moltes. D'entrada, és a dir, abans de començar la temporada, quan mireu el calendari i tot com us surt, us esperàveu ser on éreu? Home, si t'he de dir la veritat, no, però vam fer coses diferents i jo vaig plantejar ja des del primer dia i va sortir als diaris o també vosaltres ho vau ficar, que el nostre objectiu era quedar primers i no hi hem arribat, però hòstia, jo crec que hem fet una gran temporada. A l'exigir-nos més, a vegades pot sortir malament, però moltes vegades surt bé. Per tant, unes declaracions ja de professional, no? Quasi bé, de dir una cosa per anar encertament a l'equip o ficar aquesta pressió positiva a l'equip, no? Potser ja una mica l'objectiu aquest, ficar... Sí, intentar mirar amunt i sempre si mires aquí, poder no hi arribaràs, perquè poder no donaràs per més, però arribaràs més endavant. Aquesta va ser així vulgarment, la proposta. Llavors vam canviar moltes coses, que sempre fèiem una segona volta molt bona, aquest any vam començar abans d'entrenar, vam fer una metodologia d'entrenaments diferent, diverses coses que ens ha sortit bé, vam començar bé la d'allò, llavors la segona volta ens ha costat més, no ha sigut dolenta ni molt menys, perquè crec que no sé si vam fer 36 punts a la primera i 28 a la segona, 28 punts no està malament, l'únic que aquesta segona volta per mi com a hàndicap important hem tingut que la segona volta ens han esperat a tots els camps. La primera, evidentment també, però la segona, on ens ha costat més és la segona volta els partits de fora de casa. Perquè suposo que l'equip a partir de l'equador de la competició també us ha vist una mica com un dels rivals a batre, no? Ens han esperat a tot arreu i, per exemple, Alcaldes que ha arribat allà, pels motius que siguin, evidentment que si han arribat s'ho mereixen i se'ls felicita, però per tot de la manera que ha anat, li ha anat a huevo, que diríem, perquè han anat sempre darrere, no els han esperat enlloc i s'han anat posant a davant i mira,
I una mica el que comentàvem ara fa no gaire, Àlex, el tema de la dinàmica que potser ha anat una mica al revés d'altres anys. Sí, Acostumava a costar-vos una mica, no?, els inicis, aquest Sí, any ha estat just costava al més. revés, vau començar molt forts. Sí, però no, hem fet més punts a la primera i a la segona, ha sigut millor a la primera i a la segona. El que passa que a la primera 36 punts, és una brutalitat de punts, penso. I a la segona és això que et dic, a casa hem sigut sent un equip fort igual i a fora, el fet de que ens han esperat, a la segona volta hem guanyat 3 partits fora de casa. Dels 6 partits, aquesta categoria és molt poc perdre 6 partits, amb lo igualat que és. 6 partits són 5 fora de casa. Vull dir, a casa un sol partit i hem perdut el que no havíem de perdre, precisament amb el Caldes. També és mala llet, però bueno, a vegades no es pot triar això. Per afegir algun número, que deies, les 6 derrotes han sigut 10 empats també, 18 victòries, i el balanç de gols ha sigut 58 a favor i 33 en contra, que ha sigut el segon millor equip de la Lliga defensivament. No sé si aquest ha sigut un dels aspectes importants d'aquesta temporada, la defensa, i ho lligo potser amb la concentració defensiva. Sí, tot plegat. Quan parlem de defensa parlem de tot l'equip. Sí que és molt important els porters, que hem tingut que ho han fet molt bé, i la línia defensiva també. És un equip que, són jugadors que porten anys treballant junts, amb el mateix entrenador, entrenadors, i vulguis o no, clar, es van coneixent i ens hem millorat moltíssim. Però quan parlem de defensa, parlem el primer defensor és el primer delanter a l'hora de pressionar. Aquí a casa sobretot fem una pressió més alta, a fora els camps a vegades són més... moltes vegades els camps són més grans fora de casa que a casa i llavors no ens podem permetre fer una pressió durant tot el partit com aquí a Berga solem fer més. I ja que hem parlat de defensa, també és important parlar de cara a gol, d'atac. No sé, a vegades potser l'equip ha trobat a faltar un punt més d'olfacte golejador, no? Potser massa sovint, potser, no sé. Tu com ho has vist? Jo he vist que tots els jugadors han donat el màxim que han tingut i, clar, això de dir, hòstia, falta un delanter, això ho diu tothom, a tot arreu. Tots ens agradaria tindre un delanter que fes 40 gols i d'això, però jo crec que els delanters ho han fet bé, cada jugador té característiques diferents i penso que hem tingut un bon atac. Ara no et sabria dir... 58 gols. 58 gols, sí, però vull dir, més o menys... Sí, no és només això, està clar. Vull dir, jo no conto que segur que som dels 4 equips que ha fet més gols, o 5, de la categoria aquest any, Vull dir, no està malament. Es podria millorar? Sí, però no estic descontent. Vull dir, aquesta categoria primaven les defenses, jocs consistents, costava marcar. Vull dir, rarament guanyaves un partit 4-0, sempre te'ls feien treballar. Sempre et feien treballar els partits i com a molt acabaves quedant 3-1 en un partit més plàcid, però segurament la majoria de partits ens han fet patir per guanyar, ens han fet treballar. Més enllà del canvi de rutina dels entrenaments que comentaves, quin altre canvi hi ha hagut aquesta temporada respecte a l'anterior que us hagi beneficiat? Si hi ha hagut algun canvi tàctic o algun canvi en algun altre sentit que creguis que hagi estat important? Tàcticament hem treballat el 4-2-3-1, 4-3-3 i algun dia més al·locadament per anar a remuntar amb 3 defenses, però normalment hem treballat aquests sistemes, portem temps treballant-los, vam començar fa 4 anys enrere amb el 4-3-3, vam passar a 4-2-3-1, dominem els dos, estic molt content, vull dir, no... Una pregunta que es feia una mica molta gent quan veu començar a estar tan a dalt i quan hi havia opcions tan reals de jugar promoció, de quedar campió, de lluitar si més no contra els de dalt. Una pregunta que tothom es feia és: el Berga ha arribat aquí
3-4 anys en què el bloc, l'eix principal, la columna vertebral s'ha consolidat, s'ha conservat, però si l'equip arriba a pujar a primera, tu que els has tingut des de dins del vestidor i que els has vist créixer i fer-se jugadors, creus que s'hagués pogut mantenir també això o que el salt de segona a primera és molt alt? No tan sols, bueno, els hem fet créixer, sinó que pràcticament, a excepció de carreres, els vaig anar a buscar tots jo. Llavors, si haguéssim fet el salt de categoria, doncs, evidentment que pràcticament haguéssim intentat quedar amb tota la plantilla i intentar, això és un tema que haguéssim tingut de parlar amb la Junta, intentar buscar 3 jugadors que ens poguessin donar un plus, perquè jo ja sé que més ja no se'ls hi pot demanar amb la Junta, perquè tampoc les Juntes els costa aconseguir cèntims, tot val molt, els arbitratges, tot. Vull dir, no... Per tant, si a primera l'any vinent, si haguéssim pujat de primera l'any vinent, si haguéssim pogut conservar la plantilla sencera i amb 3 o 4 canvis, això vol dir que per l'any vinent, si conservem el bloc, hem d'estar un altre cop lluitant de tu a tu amb els de dalt, no? Bueno, ho hem d'intentar. L'objectiu, si aquest any ens hem millorat, un dels aspectes que m'has demanat abans i no t'he pensat a dir, a nivell psicològic ens hem superat molt. L'equip a nivell psicològic s'ha superat molt. El creure que es podia fer, i jo crec que això ha sigut una de les claus. Creure-s'ho, i vull dir, un equip no només el pot liderar l'entrenador, però tu pots liderar, evidentment, perquè un entrenador ho ha de fer, però hi ha una sèrie de gent que ho dirigeix, això, no només l'entrenador. Poden haver els capitans que ajuden per un cantó, que ajuden per l'altre, on no arriba l'entrenador arribarà el segon, el tercer, m'explico? I això ho hem sabut portar molt bé aquest any. Per tant, de cara a la temporada vinent, hi ha hagut alguna renovació del torner del Noguera i el cos tècnic s'ha renovat sencer. Per tant, imaginant que seguirà el bloc, no sé si hi haurà algun fitxatge concret, alguna posició que creus que s'ha de reforçar, alguna cosa que tinguis en ment? Bueno, ara de moment és quasi bé... És molt d'hora, sí, però... Acabem de renovar el cos tècnic, evidentment els 3 capitans, ara també acaba de renovar fa res el Xavi Carreras, que estava parlant amb ell, vull dir, anem de mica en mica i bueno, de posicions i això, a mi m'agradaria mantenir el bloc i intentar millorar alguns aspectes. Què busca el Berga? Amb això no puc ensenyar les cartes aquí, home. No puc dir això, però algú hem d'arreglar. Però hi ha alguna posició en concret en què vulguis reforçar? Alguna línia en concret? Alguna línia, clar. Bueno, ja et dic, estic content amb la temporada, i jo crec que els jugadors es mereixen el màxim respecte i ja et dic... Creus que podràs mantenir, si més no, el 90% de la plantilla? Bueno, estamos en ello, vull dir... Vols mantenir el 90%, això queda clar. Bueno, de moment, ja et dic, ahir vam renovar, pràcticament no hem tingut temps. El primer que es fa és intentar renovar els capitans, i de mica en mica, és que no hem tingut temps, però sí que és evident que, hòstia, es mereixen renovar, no? Vull dir, amb la temporada que han fet aquests jugadors, vull dir, són jugadors que, bueno, que venen alguns venen de tercera catalana pujant, un any, 2, amb 3 anys, tercers, aquesta categoria, vull dir, jo crec que es mereixen renovar. Sí. És el més lògic, no? I per tant el titular, quan d'aquí unes setmanes t'ho preguntem, serà el mateix, no? L'objectiu serà pujar. Bueno, l'objectiu serà estar dalt com aquest any i acabar
acabar pujant de veritat. T'esperes una segona catalana, un grup 4 de segona catalana igual de dur que el d'aquest any? Clar, és que no ho sabem, Primer l'han de fer, perquè igual ha baixat el Sant Cugat, igual te'l fiquen aquí, però és un grup molt dur i hi ha equips que ens doblen el pressupost, així de clar. Aquest any hi havia la Gramenet, que era acollonant. Anaven en bus particular, bueno, no ens el doblaven, ens el triplicaven, la Gramenet mateix. Llavors hi ha d'altres clubs que també, però aquest exemple és molt clar. Vull dir, nosaltres penso que hem tingut de fer, per estar aquí, un esforç més gran que d'altres equips que no hi han sigut, que tenien més pressupost. Ja t'ho dic tot amb això. Clar, no és el mateix ser el Barça o el Madrid a la Lliga que ser... Ojo, què dius ara? Bueno... No, que si vas a dir l'Espanyol... No, l'Espanyol no, jo què sé, o un equip modest... Sí, no, bueno, aviam, tampoc som tan modestos, però... No, però en relació amb els competidors ets dels més... Un Atlètic de Bilbao o un Betis, clar, hem de saber qui som. Si ens pensem que som el Barça, a la categoria, malament anem. Vull dir, ara, oita, hem arribat aquí i ens ha faltat res, pràcticament. T'agrada tornar a tenir un derbi a la categoria? T'agrada tornar-te a trobar amb un equip comarcal? No em desagrada. Home, prefereixo jugar amb el Gironella que amb la Sabadellanca, evidentment. És veritat que amb els derbis hi ha aquest punt d'intensitat de més que... no sé, Sí, els derbis al final a l'aficionat li sumen i als entrenadors en resten. Sempre és així. És divertit jugar-lo i d'allò, però els derbis, bueno, jo no em puc queixar perquè particularment amb el Berga pràcticament els hem guanyat tots o empatats. Ja comptant amb el Sallent, bueno, amb el Sant Joan, amb el Gironella, en diferents anys tenim un percentatge molt alt però normalment el derbi el que fa és, sí que és per l'aficionat molt bo, però normalment et resta punts als derbis, saps? Com més derbis hi ha, saps? Més... On te l'imagines el Gironella l'any que ve? No ho sé, m'és igual. Fa una setmana... M'imagino el Berga estan lluitant a dalt. No ho sé, no els hi desitjo pas res dolent, però... Fa una setmana que teníem el Ferran aquí ens va dir, ostres, seria maco que si més no lluitar per pujar perquè és... no? Però si més no patir, com havíem patit les últimes temporades a segona i tenir una temporada plàcida dintre de tot, no sé. Bueno, una temporada plàcida és complicat que hi sigui amb el Gironella i amb el Berga, perquè la Lliga és molt igualada, vull dir... L'altre any sí que la vam tindre nosaltres, però els altres dos, quedant sisens, no ens vam salvar, quedant sisens a dalt, no per baix, a dalt. No ens vam salvar poder fins que quedaven 3 partits, matemàticament. I dius, hòstia, plàcid és complicat. Però, bueno, jo crec que el Gironella té uns nanos que fa temps que estan jugant junts i té bons jugadors. T'agraden els jugadors del Gironella? Home, a mi m'agraden més els del Berga. Home, els del Berga són els millors. Vale. Però dic perquè com que ara arriba l'estiu i a vegades no... No. Bueno, no sé si d'entrada de cara a l'any vinent, sí que és veritat que durant aquests anys s'ha anat perfeccionant l'estil de joc, s'ha anat aportant-hi matisos, no sé si de cara a l'any vinent hi haurà un canvi radical de l'estil o seguirem una mica en el mateix, no sé, de la manera de jugar, no sé si t'imagines molts canvis. Bueno, sempre s'introdueix alguna nou. Clar, tens un estil, cada entrenador té un estil de joc i també en funció dels jugadors que tens. Aquí a Berga és diferent, vaig implantar l'estil d'entrenador que jo tenia perquè vaig anar a buscar tots els jugadors. Això és què vull dir, i d'això, però sempre cada any s'hi fiquen matisos, ja no tàctics, ja no d'estratègia, que sempre has d'anar canviant una mica, però clar, sempre hi has d'afegir alguna cosa, i depèn també de si ve un jugador o ve un altre. Clar, tu pots jugar al mateix sistema de joc
i amb un jugador a la banda o amb un altre canvia totalment. Un jugador té tendència més a obrir-te el camp, l'altre a tancar-te'l. Clar, els jugadors mateixos amb el mateix sistema, fent una alineació o fent una altra, t'aportarà moviments tàctics diferents, ja pel jugador en si. Ho deixem aquí? No tens cap més pregunta corresponsal al camp del Berga? Vale, perfecte. Doncs res, de fet avui, aquest cap de setmana, s'han acabat la majoria de competicions a la comarca, les poques que quedaven, perquè quarta catalana ja va acabar fa unes setmanes, el bàsquet també, l'handbol també va fer la final a 4 no fa gaire, i aquesta setmana han acabat d'entrada el Berga, que ha fet els deures, que era guanyar el camp de la Sabadellenca, però al final s'ha quedat tercer i no jugarà la promoció, es quedarà, diguéssim que és el millor dels equips que es queden a segona catalana. Llavors tenim el Gironella, que tenia també la feina feta prèviament, puja a segona catalana, serà rival del Berga la propera temporada, i l'Avià, que ha quedat tercer, just per sota també el millor dels equips que es queden a tercera catalana. També tenim el futbol sala Casserres, que també tenia els deures fets, la salvació. Aquest cap de setmana s'ha presentat sota mínim del camp del que ha estat campió, que és el Nou Escorial. Al final el futbol sala Casserres va perdre 8-0, però ja ho té fet, 8è. I les noies del femení també tenien els deures fets, han quedat a mitja taula, han perdut aquesta setmana, però no hi ha cap mena de problema perquè han fet els deures. I amb això crec que ja està. També tenim que les noies dels Mountain Runners aquest cap de setmana passat van ser la Martina Gonfaus i la Carla Exclusa, si no m'equivoco, van ser campiones de Catalunya de curses de muntanya. I si en principi aquest cap de setmana no hi ha hagut res més, només recordar una cosa, Joan, no sé si tu ho has vist, però el que ens ve ara per davant, un cop amb la temporada acabada, és la nit de l'esport, i el Berga hi té algun representant en els premis grans, també un dels jugadors que fa anys que dirigeixes. I estic molt content, sí, perquè l'he entrenat molts anys. Vaig entrenar a Avià des que era un segalet fins a ara que és un veterano. Ja l'has votat? En diferents etapes, sí. Ja l'has votat. Home, només un cop, Vaig provar de fer-ho més, però no... Doncs el que comentàvem una mica és això, que ja hi ha la nit de l'esport, que aquesta setmana es poden votar els candidats a millor esportista masculí, millor esportista femenina i millor afició, i que el dia 2, el diumenge, es tancaran aquestes votacions, que per tant podeu votar a través de la web d'entrerivals.cat, i allà ho trobareu tot, us animem a fer-ho, i el 14 de juny apunteu al calendari al local del Blat de Gironella, la nit de l'esport Berguedà 2019. Amb això ens acomiadem avui, suposo que per la setmana vinent o així prepararem un especial també de tertúlia, que segur que us agradarà molt. Avui hem parlat del Berga, del millor equip de futbol de la comarca, que ha fet una gran campanya, ha quedat tercer, i n'hem parlat amb el seu entrenador. Moltes gràcies a tots i ens veiem la setmana que ve. És la sorpresa. Farem seure aquí, ara. Que hagi